Bon dia, senyors i senyors, amics i amigues, autoritats. Benvinguts, com no, a este acte en el que anem a procedir al lliurament dels premis del segon concurs de relats breus organitzat per la Falla Avinguda de Rataliño en l'estimable col·laboració de l'Ajuntament de Sueca, de l'Ajuntament del nostre poble. Abans que res, agrair la col·laboració dels nostres patrocinadors, les persones que fan possible este tipus d'actes. Agrair a Copimat, agrair a Gràfiques Miguel, agrair a la papereria Roger. Ells aporten els diners, ells aporten també el suport perquè aquests actes que es fan perquè la gent pugui escriure i pugui llegir-se vaig endavant. Vivim, com bé sabeu, en un poble d'escriptors. M'agradaria admetre també que en un poble de lectors de periòdics, de revistes i de llibres, de lectors apassionats de llegir a la nostra llengua, d'estimar la nostra història, les nostres vivències, la nostra literatura. M'agradaria pensar que, a més d'escriure, ens llegim els uns als altres, que són conscients de l'esforç que fa una persona quan reflexiona davant del paper en blanc i transmet, adjuntant al marge la seva signatura, la seva visió del món, la seva opinió, el seu particular relat dels fets, amb els quals estarem d'acord o en desacord, però sempre donant-la a conèixer de manera honesta i sincera. Qualsevol persona que manté una opinió i la refrenda amb la seva signatura en mereix tot el respecte del món. I ho dic ara que, degut a les xarxes socials, confonem les opinions particulars en una mena de galliner on la majoria de les vegades, al gust d'estarifats o d'estrellatats emprats en l'anonimat, vessen les seves opinions amb l'única intenció de tindre un minut de glòria, ser graciosos o manipular de forma vil i descarada la realitat. Com si les opinions anònimes i covards tingueren el mateix pes i el mateix valor que les que emeten les persones que pensen, es documenten, contrasten la informació i, com dic jo, donen la cara davant dels seus veïns, dels seus amics i també, sí, davant dels seus enemics, que a ver-los aigos, com les meigas. El llistat de lletraferits que n'hi ha al nostre poble és ample, heterogeni i singular. Alguns amics d'altres pobles envegen la capacitat literària dels suecans. No tenim grans catedrals, però gaudim d'homes i dones que són autèntics monuments. Podem trobar des de l'assaig més profund fins a la comèdia més histriònica i barroera, des de poemes consonants fins al lirisme més depurat, des d'un tractat d'agricultura fins a un vocabulari de locucions, adverbials i frases fetes. Per això, si no tenim res que escriure, perquè no tenim gràcia, perquè se'ns han acabat les idees, perquè ningú ens ho demana, feu el favor, no escrivim, i menys encara en el Facebook, el Twitter, el WhatsApp o el Sus un corda. Tenim massa bons escriptors, massa bons periodistes, massa bons professors i poetes per iniciar un camí que no sabem on ens podrà dur si no emprem les eines oportunes. Penseu en un Fuster, en Paco Burguera, en Bernat i Baldoví, en Josep Franco, en Emili Piera, en tants i tants com me'n deixen la memòria. Ara bé, si sou de natural inquiet, si creieu que el do de la paraula no és suficient per a recollir tot el que voleu contar, si creieu que la millor manera d'expressar la realitat rau en el fons d'una bona història, escriviu i viviu. Tot plegat. Que no us frene la por, sigueu lliurepensadors i acometeu el futur amb valor i gallardia. Això és un consell per als joves escriptors que avui ens acompanyen. Escriviu i viviu. També m'agrada la frase que el nano ixe verd, ixe que ixe en la pel·lícula Star Wars, el Yoda, ixe que té una certa semblança del Jordi Pujol, li recomana al jove Luke Skywalker quan vol treure un avió d'un pantà ple de fang. Li dia, Luke, fes-ho o no ho facis, però no ho intentes. I jo dic, fes-ho o no ho facis, Luke de mi vida, però si ho fas, dona la cara, home, dona la cara. I consta que no dic res de Reis Mags ni de les Reines Magues. Moltes gràcies. Esta xicoteta xarraeta, que era una manera d'animar a la gent a que escriga i a que siga valenta a l'hora d'escriure i que dona la cara, que se firme tot el que se fa, pues sí, donar pas a aquesta actuació musical que ens oferiran els nostres amics. Començarem amb Xavi Meseguer i Andreu Matoses, continuarà després Elena Casado i Salvador Lamonda, com Duber, i acabarà aquesta primera intervenció la gran intèrpret Lupe Català, així que jo m'aparte, me la baix i disfrute també de l'actuació. Moltes gràcies.
ya hem acabat aquestes dues cançonetes, agrair la possibilitat d'estar així participant en aquest magnífic event i ara donar pas a Enric i a Helena. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Som Mondo. Jo soc Enric Casado i al meu costat tinc la meva filla, que és l'Orgull.
I ara vull donar el pas al grup català, una gran veu del nostre poble. Gràcies. Jo avui vull cantar-vos, primer que res, una cançó que és la que dona títol al meu segon disc, que vam estar presentant-lo l'any passat, vam fer molts concerts, i pareix que era l'altre dia, però era l'any passat. Fa poc que hem encetat este any, i jo espero este any poder seguir-lo portant a més llocs i, en fi, anar creixent. Us cante la cançó Despertar. Ayer soñé que despertaba, veía claro al amanecer. Yo solo sé que no sé nada, pero mi meta es saber. Perdí el temor a las tinieblas de la ignorancia que hay en mi ser. Me pregunté por qué esperamos, por qué lloramos y también por qué nos gusta resucitar esos fantasmas del pasado. Porque en la vida todo es soñar y no queremos despertar. Y llegará el lejano día en que los sueños estallarán, se esfumará la confusión entre sueño y realidad. Pero entre hay un venda
sobre los ojos de la voluntad, de las creencias, el pensamiento, del intelecto y del afán, porque escuchamos sin preguntar y transcribimos el dictado, porque creímos sin rechistar lo que dijeron los demás. Tú puedes despertar de un letargo invernal, solo has de ver con otros ojos, con otro talante, y así descubrirás un mundo nuevo que ante ti se abre. No quieras entender, tampoco analizar todas las cosas que la vida te pone delante. Limítate a sentir y entonces te preguntarás por qué. Porque escuchamos sin preguntar y transcribimos el dictado, porque creímos sin rechistar, lo que dijeron los demás, porque nos gusta, si nos gusta resucitar esos fantasmas del pasado, porque en la vida todo es soñar y no queremos despertar. Moltes gràcies. Bueno, ara volia comentar-vos que crec que no sé si ho han dit, però em pensa que no. Allà hem deixat una paraeta per si algú se voleu firar dels llibres i discos així dels artistes que esteu avui així fent-vos este recital. I ara vos vaig a cantar una altra cançó que també està en el meu segon disc, que se titula Estado de espera. Como un ave encerrada en su prisión, una fiera que pasea enjaulada en un zoo, una nube que en añicos se rompió, esperando otro tiempo, otro sol, esperando la promesa de una flor, anhelando la esperanza de una vida sin dolor, esperando esa llave que abrirá una puerta llamada felicidad. Esperas al metro, esperas en la cola de correos, esperas que llegue el amor. Se pasa la vida esperando aquello que nunca llega y te olvidas que has de vivir. Con el tiempo te das cuenta que al final solo miras al futuro, tu hacer pierde calidad. El pasado es tu mejor tiempo verbal. El presente se te escapa una vez más.
mucho miedo y puede que tu tren haya partido y te quedas en el andén. Espero de la vida y vivo en el estado de espera y no puedo más vivir así. No, no. En este mundo vil nuestros héroes esperan, porque ha de ser así. Yo me quiero revelar, romper los hilos que manejan mi voluntad. No quiero sucumbir a sin sentido de estar como un mero guiñol en las manos del azar. Solo quiero vivir y no tener que esperar. Esperas al metro, esperas en la cola de correos, esperas que llegue el amor. Espero de la vida y vivo en el estado de espera y no quiero más vivir así. No, no, voy a vivir sin esperar, voy a aprender por fin a caminar, voy a vivir al fin sin esperar. No, no, voy a aprender a despegar, voy a empezar por fin a disfrutar, voy a vivir al fin sin esperar. No, no, Moltes gràcies. Bueno, ja per acabar, perdoneu-me, però això fa molt de soroll, Era per això que ho havíeu girat? És que fa molt de soroll. Sona... Bueno. Bé, i ja per acabar vos diré que ara vos cantaré una altra cançó que estava inclosa en el meu primer disc, però abans vos vull convidar a tots que la setmana que ve tinc un concert en València, serà dia 16 a les 9:30 de la nit, en un localet que es diu El Volander, que està en el carrer Poeta Navarro Cabanes, que és un carrer molt proper de l'Avinguda del Cid. No sé si algú no té res que fer aquest dia i teniu ganes de vindre a escoltar-me, vaig a fer un concert conjunt amb un cantautor que ve de Madrid, que està molt guai, la veritat fa unes cançons molt xules i farem cançons d'ell meues, ens marcarem algun duet. Si algú té ganes de passar un bon rato i no té res que fer, esteu convidats. Dissabte que ve a les 9:30. Quedeu-vos en el nom, El Volander, que per internet podeu trobar on està i tot això. I ara us acabe la meva interpretació en una cançó que estava en el meu primer disc, que se titula Ojalá. Ojalá fuéramos prisioneros de nuestros compromisos, de aquello establecido. Ojalá no fuéramos obligados a lo que es conveniente, a lo que está pactado. Ojalá que no estuviera mal darle rienda suelta al sentimiento, al alma. Ojalá no fuéramos pasajeros del tren de la rutina, del odio y la mentira. Ojalá no fuéramos marineros del barco de las prisas, del mundo sin sonrisas. Ojalá pudiéramos echar alguna de las canas que tenemos al aire. Ojalá pudiéramos dejar libre
viento, sin necesidad de ir a nadie. Ojalá, ojalá pudiéramos seguir los dictados del corazón en cada momento. Ojalá no fuéramos condenados por todos los prejuicios, sentencias sin su juicio. Ojalá no fuéramos arrastrados por los actos reflejos, costumbres de los tiempos. Ojalá pudiéramos volar, volar, sin necesidad de que un Red Bull nos dé alas. Ojalá pudiéramos dejar libre el deseo al viento, sin necesidad de herir a nadie. Ojalá, ojalá pudiéramos seguir los dictados del corazón en cada momento. Ojalá, ojalá pudiéramos dejar libre el deseo al viento, sin necesidad de herir a nadie. Ojalá, ojalá pudiéramos seguir los dictados del corazón en cada momento. Ojalá, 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 ojalá no fuéramos prisioneros de nuestros pensamientos, del espacio y del tiempo. Ojalá. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i també a la Falla per Nataliño per convidar-nos i deixar-nos l'oportunitat d'estar així amb tots vosaltres. Fins altra. Moltes gràcies, Lupe. Havíem fet un acte per a parlar dels escriptors, ja heu vist el nivell que tenim de músics, d'intèrprets, així que un fort aplaudiment a tots aquells que han col·laborat, a més de forma desinteressada, per fer i per demostrar que les Falles, a part de passar-nos-ho bé, que ens encanta a tots, però també són capaços de fer actes d'aquest tipus que jo crec que ens donen un poquet un salt de qualitat. Moltíssimes gràcies. Bueno, ens hem reunit així per al que ens hem reunit, per a lliurar uns premis. El segon premi és un concurs de microrelats i per tant, sempre que hi ha un concurs té que hi ha unes persones que són les que juzguen, o les que se peguen el gran passó de llegir-se 500 microrelats com s'han fet així. I sí que m'agradaria reclamar la presència així d'estos membres de la Falla esforçats que han fet aquesta lectura acurada, intensa, profunda de tot el que han escrit els nostres joves. Ells són Carles Miragall, María José Sarrió, Dolors Ferrando i Julián Alcanís. A continuació, ells faran lectura de l'acte en la que s'entregaran els premis, se farà una lectura també dels guanyadors del concurs i per últim lliurarem els premis. Per tant, per assistir al lliurament de premis reclamem la presència també de la nostra fallera major, ella és Laura Piqueres, acompanyada per Jonathan Díaz, i també la nostra fallera major infantil, Asia Moreno. I tenim la sort de tindre autoritats en aquest local, com tenim el nostre regidor, Vicent, tenim la sort de tindre un diputat a Corts, com és Joan Baldoví, que ha estat així present també, tot aquest acte, un aplaudiment. També tenim la sort de tindre un poc d'essos de la nostra diputada de Turisme, Pilar Moncho, però
Este acte creiem que és la nostra alcaldessa Raquel Tamarí la que hauria de pujar i en representació del nostre poble atorgar aquests premis. Bon, jo vaig apartar-me ja parlar prou, així que done la veu als que van a lliurar els premis i als que van a llegir els contes, que espero que siguin del vostre gust. Dona la veu a María José Sarrió i Dolors Ferrando. Vinga. Bon dia i benvingut a tots i a totes. Com ha dit Carles, passem a l'acte central d'avui, que és el concurs de microrelats, de relats breus. En primer lloc, agrair com no, la col·laboració que ha fet l'Ajuntament de Sueca, el nostre selectíssim Ajuntament, i principalment agrair als nostres patrocinadors que han permès donar-li contingut als premis de l'acte. Són 3 empreses d'ací de Sueca, Gràfiques Miguel, Papereria Rocher i Copimat. Un fort aplaudiment perquè ens han permès créixer en aquest concurs. Enguany, com ja sabeu, hem volgut fer una segona edició i estem molt contents perquè la participació de tots els centres escolars ha sigut molt alta. Sí que és cert, com diuen, que hem tingut un poc més de feina per valorar, però és d'agrair enormement. Donem pas a l'entrega de prèmits. L'organització ens va reunir en sessió ordinària el passat 28 de desembre i valorarem tots i cada un dels relats presentats, tinguent un resultat que ara passem a anomenar. Hi ha, com sabeu, 3 categories, una per a primer i segon d'ESO, l'altra tercer i quart d'ESO i la tercera categoria per a batxiller, primer i segon, que van junts. El resultat d'esta valoració ha sigut la següent. Tercer prèmit, el relat nomenat Recorde dels meus iaios, d'Alba Coves, de l'Institut Joan Fuster. Un aplaudiment. Pareix ser que no està Alba, però pot pujar Miquel Furió a replegar el premi. En nom del centre. Segon premi de la categoria de primer-segon d'ESO. Records del passat, de Joan Gómez. Del Col·legi l'Encarnació. Sales Antón està? Pots pujar, gràcies. Puja el nom del centre també, no ha pogut assistir. D'esta categoria de primer i segon d'ESO correspon al relat nomenat L'altra cara de la muntanya, de Ferran López. Com el tenim? També del Col·legi l'Encarnació, que replega el premi la seva representant, la professora de valencià. I amb este premi gaudirem de la lectura del relat guanyador per el nostre inigualable Emili Chaqués, que s'ha oferit. Gràcies, Emili. Puja i delecta molt. Bé, anem a llegir el conte. En primer lloc, moltíssimes gràcies a l'organització per haver-me convidat. I la veritat és que dona gust vindre un dia com avui, que és molt primaveral, i ja fa olor a falles, Recorde que els meus iaios em contaven històries de les muntanyes de Corbera.
T'acompanyaran tota la vida, xiquet, com han acompanyat a tots. Jo, menut com era, no ho vaig entendre. Anys després he comprovat que molts parlen de la cara de l'indi, o que molts miren si està coberta de núvols, la Corberana, per endevinar si plourà o no. Quanta raó tenia iaio, pense. Eixes muntanyes són una llegenda que passa de pares a fills. Situades entre el cel i la mar, aquestes muntanyes s'alcen front la mar, plenes de vida, contenint les aigües del Xúquer, modelant les pedres i llaurant les terres portant la vida fa milers d'anys. Allà, les seues coves s'obrin com ulls al cel. M'han contat que s'han escoltat veus de xiquets plorant, mares que canten. Alguns només han vist rates penades, nius de corbs, però altres han trobat objectes meravellosos fets pels humans. Enllà trobaríem iaios que contaven històries als seus nets, com el meu iaio me les contava a mi. Els anys donaven pas als segles i les muntanyes es van convertir en escenaris de batalles per a romans, àrabs i cristians, així com el lloc on van desaparèixer pobles com Nacla, Alcudiola o Beniomer. I així, com si d'una escultora es tractara, la pluja va dibuixant el seu perfil al cim. I pot ser, eixa imatge ancestral que va emergir siga l'homenatge de la natura al primer iaio que va transmetre als seus nets els secrets de la muntanya. Més avant ja us contaré la llegenda del cavall Bernat, que a més té una cançó, però això serà en una altra ocasió. Passem ara a la categoria de tercer i quart d'ESO. Tercer premi per al relat Recorde de la meua iaia de Sara Garcia, de l'Institut Joan Fuster. Segon premi per al relat Tants records i tan poca vida, de Sandra Requeni, del Col·legi Lluís Vives. Pujar llum en nom del centre escolar, a replegar-la. Pròxima parada, de Roser Serra, de l'Institut Joan Fuster. Demanem la presència a l'escenari de Manola Roig, que farà la lectura d'aquest relat. En primer lloc, agrair a l'organització i a la falla de participar en aquest acte, que em sembla preciós. I ara ja passem a llegir el relat guanyador. Recorde de la meua iaia que, només arribar a casa nostra, es posava la bata per no tacar-se i poder ajudar a la mare. Asseguda a la cadira junt a la finestra de la cuina, el sol li calfava l'esquena i ella, agraïda, posava cara d'estar en la glòria. Quan el pare obria la porta, ha arribat la iaia! I nosaltres a besar-la, i tot era una festa.
Passàvem les vesprades, ella dibuixant i jo pintant. Ara em feia una nina, ara un tren, ara una casa. Una vesprada em va contar la història d'aquella xiqueta que, acompanyada d'un guàrdia amb només 5 anys, va pujar a un tren cap a un destí que ni tan sols ella coneixia. Pròxima parada, Sueca, va dir el revisor dels bitllets, i en baixar, una dona la va agafar de la mà i es dirigí cap a una casa gran amb moltes altres xiquetes sense pares, com ella. 10 anys després, deixava aquella casa portant la mateixa maleta que anys enrere li havia semblat tan pesada. Pròxima parada, València Nord. Aquesta vegada sense cap guàrdia al seu costat. Com a destí, també una altra casa gran i freda. Va créixer entre poals i fregalls i passeig els diumenges de vesprada per la ciutat de València. L'últim dia que sortí d'aquella casa gran va anar acompanyada per primera vegada d'algú que la mirava amb estima. Pujaren al tren abraçats. Pròxima parada, Suïssa. Moltes gràcies, Manola. Ha sigut un plaer comptar amb la teva col·laboració. Gràcies. Finalment passem a fer entrega de la tercera categoria, els prèmits per a relats de batxillerat. Tercer premi al relat Memòries de Mireia Bosch, del Col·legi de l'Encarnació. El premi la professora de Valencià, Sales Artó. Segon premi, el Roser de Rocío Rico, de l'Institut Joan Fuster. I el primer premi d'esta tercera categoria és el relat a 4 potes, que se'ns ha quedat anònim perquè no hem pogut saber l'autor d'este relat. És un xiquet de batxillerat de l'Encarnació. Un xiquet? No, un xiquet. Un xic. Pujarà la seva professora de València a replegar-lo. Demanem la presència també així d'Helena Casado, que ens farà la lectura d'aquest relat. Primer que res, donar les gràcies tant perquè ens donen l'oportunitat de cantar antes com ara perquè tinc l'honor de llegir un relat d'un primer premi. I bueno, anem allà. Recorde dels meus iaios que sempre que els veia caminaven a 3 pates, quasi com jo, però ho feien millor que els meus pares, ja que ells també ho fan només amb 2. No ho entenc, ja que és molt més fàcil fer-ho com jo, a 4 pates. No deu ser molt comú fer-ho d'aquesta forma, ja que tots els que caminen així viuen al parc, encara que tenen cua i unes orelles molt punxegudes. Des d'aquesta posició veig les coses molt més a prop. Tots els dies
veig una bestiola mig marró, mig taronja, eixint de darrere del frigorífic. Té un bigot molt llarg, més llarg que el que tenia el meu iaio. Ahir vaig aconseguir agafar-ne un i quan anava a posar-me-la a la boca, la mare em pega el cul. Demà ho faré molt més ràpid, perquè no em pilla. Moltes gràcies, Belén. És un plaer comptar amb tu. Gràcies de nou. Gràcies a tots per la col·laboració i per haver assistit i dir-vos que les falles també fem cultura. Moltes gràcies. Gràcies, com no, als membres del jurat que ens han acompanyat, gràcies als nostres representants. Sí que venia que ens despedim en un fort aplaudiment als membres del jurat. Despedim també al president de la nostra fallera major i fallera major infantil. Perdó, president, no? A la fallera major i fallera major infantil. I ara ja ens queda pegar-li clau a este acte. Per a pegar clau a este acte m'agradaria tindre un reconeixement especial als mestres. N'hi ha xiquets que escriuen perquè n'hi ha mestres que ensenyen. N'hi ha persones que toquen perquè n'hi ha mestres que ensenyen. N'hi ha persones que canten perquè n'hi ha persones que ensenyen a cantar. Per tant, el paper que fan els mestres, no només arreplegant els premis dels xiquets que s'han quedat dormint en el pijama, és fonamental de dilluns a divendres, però també heu vist que de dissabte a diumenge se fa molta feina. Així que un fort aplaudiment i un fort reconeixement als mestres. Estic excessivament empalagós, ho haureu notat. Així que m'agradaria que per a concloure l'acte ens donara unes parauletes el nostre president de la Falla i tancar aquest acte la nostra alcaldessa Raquel Tamarit. Sí, bon dia a tots aquells presents, autoritats, falleres majors, gent del poble. Un any més, de nou ens trobem així, a la cloenda del segon concurs de microrelats de la Falla Bernat Aliño, en el que enguany considerablement ha crescut, conforme heu sentit, el nombre de participants, 500 microrelats, enguany és un gran èxit. Estem en un acte en el qual demostra, ja torno a fer un poc repetitiu en el tema, que la Falla aposta considerablement per la cultura. Donar l'oportunitat als més joves a crear les seues narratives, les seues idees, plasmar-les en un full en blanc, que sempre és molt difícil, i sobretot a les noves també. Bé, un segon. He ficat un poc nerviós. Donar l'oportunitat també als nous autors i gent del poble donar-se a conèixer tot desinteressadament la seva participació per fer molt gran este acte. I res més, donar-li gràcies també als organitzadors. Per segon any consecutiu hem fet un acte molt bonic, un acte que crec que tot el poble de Sueca hauria d'estar orgullós d'estar així, i haurien d'estar. Sí, perquè és el que diguem, les falles no és només falla, és cultura. I donar l'oportunitat també de poder-ho plasmar en el nostre llibret, i ahir sí que ho veurà tot el poble. I res, donar les gràcies a tots els participants, als guanyadors, l'enhorabona, i als que no han sigut guanyadors, i als guanyadors igualment, que l'any que ve tornen a participar i fer més gran siga encara este concurs. Moltes gràcies a tots. Bon dia, amics i amigues de la Bernat. Avui heu tornat a posar de manifest la valuosa aportació que feu els fallers, no només en l'àmbit festiu a la nostra ciutat, sinó també en altres àmbits igual d'importants. Sou un motor importantíssim de cultura
i és molt lloable tot l'esforç que feu en aquest sentit. Un poble sense cultura seria un poble mort i sense identitat. Per això vos demane que no defalliu mai en aquest treball, en esta contribució que feu de manera altruista i desinteressada i que contribuïx a tindre un poble més culte, més crític, més ric. Vull també fer un reconeixement especial a esta falla. Sé de bona tinta que la Bernat manté un compromís ferm i indefugible amb la nostra cultura i la nostra llengua. I este concurs, com l'acte mateix de Cloenda, n'és una bona mostra d'això. Heu encoratjat els nostres joves a llegir i escriure en valencià. A més, el nou gènere del microrelat em sembla interessantíssim. És màgic poder contar tantes coses en tan poc d'espai. I tan interessant em sembla també la temàtica que heu elegit. És preciós i és precís recordar tot allò que hem après i hem viscut al costat dels nostres majors, dels nostres iaios, qui tant ens han estimat i a qui tant devem en esta vida. No voldria acabar sense donar la més sincera enhorabona als guanyadors i a tots els participants. Ja m'ha dit el jurat que totes les obres que ha rebut són d'una altíssima qualitat i això ens augura un exitós futur literari al nostre poble. Enhorabona a totes i a tots i visca la Bernat! Gràcies, president, gràcies, alcaldessa. Ja només queda dir-vos que és qüestió ja d'anar a ficar la paella al foc, que es fa hora de dinar, així que podeu anar en pau.